Bé, bona tarda. És per valorar la situació creada davant del desmarcament del Partit Popular respecte als pressupostos de la Generalitat de l'any 2012. Entenem que aquí el que s'ha produït és un efecte previsible, perquè això ja va passar. Això va ser els anys 2000-2003, l'última legislatura de Jordi Pujol, com a president de la Generalitat, el que suposa, per part de Convergència i Unió, posar-se en mans del Partit Popular, un Partit Popular que ara ja té majoria absoluta i el govern espanyol, per tant, no els necessita per res, i en conseqüència el que es dedica és, després d'un any en el que Convergència ha tingut una vida molt plàcida en el Parlament, perquè el PP li ha votat absolutament tot, en el que Convergència s'ha dedicat a tenir com a soci únic al Partit Popular en tots i cadascuna de les coses, l'últim exemple el vam tenir ahir, en la qual, davant de dues proposicions de llei de solidaritat, una sobre un sistema tarifari integral de transport de ferrocarril a Catalunya i l'altra respecte al codi ètic de la policia per adaptar el codi europeu, el que van presentar esmenes a la totalitat van ser el Partit Popular i Convergència i Unió. En aquestes circumstàncies, el que ara ja comença el Partit Popular és a passar factura. El resultat és un país que va a la deriva. El resultat és un president i un govern que al posar-se i al fer entrar com a cavall de Troia a les institucions catalanes al Partit Popular, ara s'hi troba en el pecat, després del pecat, s'hi troba amb la penitència. El PP li ha anat subministrant oxigen durant un any llarg, això ha permès a Convergència i Unió no atendre cap mena de les propostes, proposicions, esmenes, converses de cap altre partit del Parlament de Catalunya i ara s'hi troba tancada en el seu propi parany, en un parany en el qual el PP li anirà collant cada vegada més. Nosaltres reafirmem el Solidaritat Catalana per la Independència el que sempre hem dit. Si el govern de Convergència i Unió el que fa és plantar cara, el que fa és defensar els interessos dels catalans i el que fa és posar les bases i impedir que Espanya en robi i obrir com a conseqüència un procés d'independència, estarem al seu costat. Estarem al seu costat i li donarem suport. En el cas de que Convergència i Unió faci de gestoria regional esperant que li caigui alguna engruna per part del govern espanyol del Partit Popular, avui ja s'ha vist que el preu serà creixent per part del Partit Popular, que el preu serà liquidar la immersió lingüística a les escoles, que el preu serà que els pressupostos de la Generalitat incloguin partides noves ara per les associacions de víctimes del terrorisme lligades al propi Partit Popular i que el preu serà el fet d'anar-hi espanyolitzant, collant i fent Catalunya cada cop més subordinada a Espanya, més empobrida, més liquidada, més escanyada. Si és aquesta la línia que continua portant el govern de Convergència i Unió, ens tindrà i ens té en contra. Si redreça i fa un cop de timó, doncs llavors ens tindrà al seu costat a efectes de plantar cara a Espanya, plantar cara al PP i al PSOE i, en conseqüència, governar al servei dels interessos dels catalans i al servei dels interessos d'una economia que ja es veu que les soles retallades i els augments d'impostos no fan més que esfondrar més, cada vegada més, l'economia catalana en una crisi que no té aturador i en una destrucció creixent d'empreses i en un augment continu de l'atur. Perquè no hi ha res pitjor en un moment de crisi econòmica que de traure diners de l'economia, que augmentar els impostos i que retallar la despesa pública. Sí, sí, que ara comença ja a veure quina és la cara real del Partit Popular, planta cara, ens tindrà per ajudar-la a efectes de que el Partit Popular no governi a Catalunya. En el cas de que Ciu faci el mateix que va fer durant els anys 2000-2003, que era la mateixa situació i en la qual progressivament es va produir així, ja sabem què passarà. Per una banda, Catalunya estarà cada vegada pitjor, com va passar en aquells anys, i per l'altra, el cost polític i electoral per part de Convergència i Unió de ser l'escola net i la minyona del Partit Popular i del govern espanyol serà el que també en aquell moment va ser. Si volem que les coses siguin diferents, fem les coses d'una manera diferent. I per tant, des d'aquí fem una crida a Convergència i Unió, al seu patriotisme i a la seva competència a efectes de que no caigui el mateix parany en el que va caure durant els anys 2000-2003 de subordinar-se al govern espanyol i de subordinar-se al Partit Popular al Parlament de Catalunya. Moltes gràcies. Aquest matí la resta de grups, bàsicament els que abans estaven al govern de la Generalitat, han comparat Convergència i Unió i el PP
ideològicament, que està molt a prop ideològicament. Vostè ara diu que redreci la situació, que no es deixi caure en el mateix parany. Vostè no creu que, per tant, que Convergència estigui ideològicament més a prop del PP que no pas dels postulats que vostè o que els partits que han passat per aquí aquest matí doncs, reclamen? No, creiem que no. És a dir, Convergència i Unió no... És una simplificació política la d'entendre que, i és normal que altres partits la facin, diguem-ne, per confondre el bou amb la bèstia grossa. Però no entenem que Convergència i Unió sigui el mateix que el Partit Popular. El Partit Popular és un partit que té com a objectiu la destrucció de Catalunya i el Partit Popular són els hereus de la dictadura de Franco. Ara mateix estan fent homenatges al seu fundador, Manuel Fraguer Ibarne, que... Si el Tribunal Penal Internacional hagués funcionat amb una certa antelació, hauria acabat responent davant del Tribunal Penal Internacional. Per tant, no confonguem una cosa amb l'altra. És a dir, Convergència i Unió, el que està és sotmesa al PP, però no són la mateixa cosa ni de bon lluny ni de bon tros. I de la banda de Convergència i Unió, el que han defensat durant bastant de temps és que no han tingut altra opció que pactar amb el PP perquè no hi ha hagut voluntat real d'arribar a un acord de la resta de partits. No sé què... No és cert. És que això no és cert. És a dir, aquí el problema ha estat un altre durant tot aquest temps. El problema és que el PP, de fet, l'única cosa que li ha reclamat a Convergència i Unió a canvi del suport, a canvi del vot, no allà en els pressupostos, sinó cada dia, a cada comissió, a cada plenari, en les mocions, en les proposicions de llei, en tot el que suposa l'activitat parlamentària. El PP l'única cosa que li ha reclamat fins ara era visibilitat, centralitat, i per tant poder entrar i poder aparèixer com un partit central en la política catalana. De fet, les contrapartides que Ciu li ha fet al PP han estat de contingut relativament reduït. Ha estat més de discurs, ha estat més de visibilització, ha estat més d'apariència que no de contingut real. Però això ha durat fins a les eleccions espanyoles i fins que el Partit Popular té majoria absoluta en el Congrés dels Diputats. Ara ja no. Ara ja, després de tenir-los un any molt còmodament i molt plàcidament, doncs ara ja exigeix contrapartides que seran creixents. No oblidem la immersió en català a les escoles de Catalunya, que serà la següent ofensiva. I els altres grups, Solidaritat Catalana per la Independència entre ells, davant de qualsevol plantejament que li han fet a Convergència i Unió per poder arribar-hi a acords en qüestions concretes, sempre s'han trobat per part de Convergència i Unió amb una negativa perquè sempre es deien que ja ho feien amb el PP. Bé, doncs, ara, d'aquest pecat, ara té la penitència. I ara encara està Convergència i Unió en posició de poder redreçar la situació i de poder abandonar aquest soci que la va collant i liquidant en benefici de fer una política a favor dels interessos dels catalans, a favor de l'economia productiva i a favor de l'alliberament nacional de Catalunya. I en el cas de que s'estimi continuar amb el PP, com va fer a partir de l'any 2000, durant els anys 2000-2003 en majoria absoluta, o a partir de l'any 96 durant els governs Aznar, anteriorment inclús, ja el preu serà molt alt. El preu per a Convergència i Unió i el que és pitjor, el preu per a la pròpia Catalunya. Per això nosaltres li estenem la mà si està disposada a canviar radicalment de línia i per tant deixar el PP en el lloc que li correspon, en el lloc del partit de l'estranger, el partit dels enemics de Catalunya. Una última pregunta i basat en el que li he demanat abans del tema de les esmenes, com preveu que sigui el debat de pressupostos un cop hi ha molts partits que han guardat esmenes, entre els quals Convergència i Unió i el Partit Popular, fins i tot, tenint el precedent del debat de política general, en el qual doncs, les votacions es van multiplicar, donat que aquesta vegada s'han guardat tantíssimes esmenes, preveu que sigui un debat a la mateixa línia o se solucionaran els problemes logístics? Depèn de què faci, depèn de quina sigui la situació i quina sigui la decisió que prengui Convergència i Unió respecte al Partit Popular. En el cas de que Convergència i Unió el que faci sigui fer de minyona i sotmetre's a les exigències del Partit Popular, llavors tindrem un plenari molt plàcid perquè com els hem tingut durant aquell any i mig. Totes les esmenes seran de qui no és el Partit Popular, la pròpia Convergència i Unió, seran refusades amb l'aliança PP-CiU, que és la que hem tingut aquí durant un any i mig ja. En el cas de que Convergència i Unió s'entregui el PP de sobre, llavors parlem-ne. És a dir, nosaltres estem disposats a parlar. Totes les esmenes que nosaltres, Societat Catalana per la Independència, ha presentat, Ciu les ha refusat, sense ni tan sols parlar-ne. Li estenem la mà per parlar-ne. I, per tant, per adoptar una posició que sigui prou de retallades, sense objectiu, sense esperança, sense cap mena de línia que l'empobriment de la societat catalana.
i prou de fer una política de pura gestoria, per a fer una política nacional, ambiciosa, i per obrir el procés que pugui dur Catalunya cap a la independència, aquí hi som. Per a fer el que estan fent fins ara, per això ja tenen el Partit Popular, però fins ara el tenien pràcticament gratis. A partir d'ara el preu per al Partit Popular, el preu que hem de pagar el Partit Popular, serà cada vegada més alt i exorbitant. És la cruïlla en la que s'hi troba Convergència i Unió i el govern Mas, el govern de la Generalitat. Davant d'aquesta cruïlla té dues opcions: optar per Catalunya o optar per Espanya. Si vol optar per Catalunya, estem disposats a parlar-ne i estem disposats a tractar de totes i cadascuna de les qüestions, entre elles els pressupostos. Si vol continuar amb el Partit Popular, doncs és la seva decisió, que combatrem, a la que ens oposem, i que, a més, no durà Catalunya i la pròpia Convergència i Unió més que la catàstrofe. Gràcies a vosaltres.